Sí, aviam, Deltebre, Benifallet, qui estigui, Sant Rafel, si no és a l'ordre és igual, qui estigui entreu, qui venç, qui sigui aquí, aneu entrant. Si no és per ordre no passa res. Tothom ha de recollir el seu obsequi. Deltebre, el tenim aquí, el petit obsequi. Aquí tenim moltes gràcies participants, grup Deltebre. Molt bé, gràcies. A continuació tenim Benifallet. Molt bé, Benifallet. Benifallet, un bon record de Sant Jaume. Sant Rafel, tu ets t'hi veig? T'hi veig, molt bé, t'hi veig, correcte. Moltes gràcies per la vostra participació. Sant Rafel,